l'espai d'Alba per Ansu, el retall d'Ansu entre l'àrea, Ansu, continua Ansu, tempo Cangla, Ansu, el xut, fot, gol! Gol! Però quin gol que acaba de fer Ansu, és un golaç, desmarcatge en profunditat d'Ansu, la passada precisa de Jordi Alba, aquesta associació és una mina d'or. Ansu fa un control d'esperó, entra a l'àrea i quan semblava que la rematada se n'anava fora, no. Rusqueta al pal llarg i gol, és el 10, és l'hereu, és ell, és qui marca la diferència, és la clau de tot, és el present, és el futur, és l'esperança, és la il·lusió, és Ansu Fati, minut 5 de la primera part, gol del Barça, gol del 10, gol de l'hereu, Celta 0, Barça 1. I quin somriure d'Ansu Fati d'orella a orella per haver marcat el tercer gol d'Ansu aquesta Lliga, el quart ja de la temporada. S'ha girat, ha començat a fer saltirons enrere en curs. El Barça, servei de banda, rep en curt Ansu per Alba, Memphis, torna a ser servei de banda favorable al Barça en aquella zona del terreny de joc, a la banda esquerra de l'atac. Ara qui rep és Nico, el control de Nico se'n va a buscar la línia de fons, bé Nico, bona maniobra de Nico, la posa enrere per Busquets, que pot xutar, el xut de Busquets, gol! Gol del capità! Connexió del planter del Barça, Balaïdos! L'oferta després del servei de banda de Nico, fa el control Nico, jugada d'extrem meravellosa de Nico, guanya la línia de fons, sorprenent a la defensa del Celta, passada cap enrere la frontal per Busquets, Busquets fa el control i la rematada inapel·lable, ben ajustadet a l'esquerra del porter, gol del Barça, gol del capità format al planter Sergio Busquets, assistència d'un nano format al planter Nico, Celta 0, Barça 2. El mentor i el deixeble podríem dir, Busquets, que no està acostumat a marcar gols, ho ha celebrat amb els braços oberts, incrèdul, com si no acabés d'assumir que ell era el protagonista. Primer gol que marca aquesta temporada, l'ha aplaudit, satisfet i cofoi, somrient Sergi Barjuan, aplaudint-lo des de l'àrea tècnica. I que no pari la festa, obrim. Alba, Busquets, Frenkie fa una passada per Nico, la jugada és preciosa, Nico, a veure si la pot deixar anar, Nico, en profunditat per Alba, la sentada d'Alba, Memphis, gol! Gol del Lleó Blaugrana, és una de les jugades col·lectives més precioses de la temporada, amb molta diferència, és una jugada marca Barça 100%, és una jugada de combinació, de triangulació, de jo te la dono a tu, tu me la dones a mi, ara ho intentem per la dreta, ara ho intentem per l'esquerra, i en el moment precís busquem la profunditat, en aquest cas per la banda esquerra, la centrada després de rebre de Nico, de Jordi Alba, i el desmarcatge al primer pal del Lleó, la rematada de cap creuada, gol de traca i mocador de Memphis, gol del Barça, jugada col·lectiva meravellosa, 35 de la primera, atenció a aquest marcador, Celta 0, Barça 3. No esteu somiant, esteu escoltant bé el que diem per la ràdio, el Barça guanya amb aquest marcador tan rotund, Memphis, que s'ha posat les mans a les orelles com fa habitualment en la seva celebració de fa anys, recordant que ell viu en la seva bombolla, que ell creu en si mateix i que no fa cas d'aquells que el critiquin, estiguin on estiguin, amb aquesta autoconfiança. Memphis es situa
Reforç, per quina alternativa opta Sergi Barjuan de cara a la segona meitat? De totes maneres, amb aquest marcador pot encarar la segona part del Barça amb certa tranquil·litat. Passen gairebé 4 minuts. En profunditat per Denis. Hòstia, quin tren. Araujo. Hòstia, li ha guanyat la cursa, l'ha avançat. Jo crec que li ha tret 1 metre o 2 abans de tocar la pilota. Té una potència física inigualable. A veure, Aspas, la dona per Galán, sol, el xut és a l'interior de l'àrea, Ter Stegen se li escapa la pilota, el rebuig Araujo i gol. Gol de Iago Aspas, gol del Celta, el Barça ha sortit badant el Barça des del primer fins a l'últim. Aquesta jugada és molt significativa. Aspas rep absolutament sol entre línies, pot fer l'obertura a l'esquerra, però és que després el rebuig de Ter Stegen és horrorós i finalment, després d'un parell o 3 d'avisos, qui marca és el capità, perquè Araujo no pot fer res. Araujo, quan rebutja la pilota després de la mala aturada de Ter Stegen, ho fa a contrapeu, li regala la pilota al capità. Aspas amb l'esquerra marca, 7 de la segona, Celta 1, Barça 3. I com ho ha celebrat Iago Aspas, que per fi s'ha retrobat amb el gol. És el quart gol que marca aquesta temporada. Seguidament el capità del Celta, que ha esperonat els seus companys, també Chacho Coudet, animant molt des de... Mira, hi torna el Celta, jugada atacant, la centrada, la rematada, Nolito, gol. Ara sí que valdrà la centrada de Servi des de l'esquerra, es veia venir, la rematada de cap de Nolito absolutament desmarcat, gol del Celta, 29 de la segona part, el Barça continua guanyant però pinta amb bastos. Celta 2, Barça 3, la baixada de rendiment, la desconcentració, la desconnexió del Barça en aquesta segona part no són acceptables. Inadmissible el que està fent el Barça a la segona part. Guanyava 0-3, era una tarda plàcida, tranquil·la, relaxada, excepte les lesions, tot eren flors i violes, i el Barça ha sortit del vestidor a pasturar i ara tocarà patir 2-3. Primer gol de Nolito aquesta temporada, celebració molt sentida però molt ràpida. Ràpidament els jugadors del Celta s'han situat sobre el terreny de joc perquè ja estan aquí. La posa a l'interior de l'àrea, l'allunya Mingueza i l'envia directament als dominis de Dituro. 1 minut i 15 segons perquè això s'acabi 2-3. Té la pilota Kevin a la dreta de la línia de mitjos. Kevin encara a Valde, l'ajuda d'Alba. Valde va buscar la pilota, servei de banda favorable al Barça. Servei de banda favorable al Barça, 1 minut i xiularà el senyor Hernández, Celta 2, Barça 3. Va. Sí, per canviar la dinàmica, L'Anglès amb Alba amb Ter Stegen, el va buscar Gallardo. Ter Stegen que fa una bona passada per De Jong, el retall de De Jong al mig del camp, combina de nassos amb Abde que arrenca, la verticalitat d'Abde, continua Abde encara Néstor, entra a l'àrea Abde, guanya la línia de fons, cau a terra, i això és targeta pel nano. Sí, targeta groga per Abde perquè interpreta l'àrbitre que s'ha llançat. Sí. Menys de 20 segons perquè s'acabi el partit, 2-3, guanya el Barça, pilota per Denis a la línia defensiva, ara Balaïdos té pressa amb raó, Beltrán a l'esquerra, ataca el Celta, Frenkie posa el peu, servei de banda favorable al Celta, 5 segons i haurem arribat als 50, De Jong es pensava que era servei de banda per ell, i li ha ensenyat targeta, oi Marta? Sí, ha vist targeta groga De Jong no ho ha acabat d'entendre massa. S'afegeix 1 minut més. Sí, ho acaba d'assenyalar Hernández. Carai, tu, avui, que generós. S'afegeix 1 minut més, ataca el Celta, pilota a l'interior de l'àrea, Araujo que no l'acaba de treure, la toca Kevin i la posa a la frontal de la petita, l'allunya la defensa del Barça, mig minut i això s'haurà acabat. Verge Santa, quina manera de patir, 2-3 guanya el Barça, Servi des del mig del camp, fa una passada per Denis amb Beltrán, la centrada de Beltrán, Araujo que no la treu bé, la pilota a la frontal per Aspas, la rematada i el gol.
en l'últim segon el Barça deixarà escapar 2 punts de la pitjor manera possible en el temps afegit, quan anava guanyant 0-3 al descans, quan estava controlant absolutament la situació, quan ho tenia tot a favor, quan tot eren flors i violes a la primera part. Després del descans, desconnexió inacceptable, desconcentració inassumible, desgavell tàctic. Els futbolistes s'han relaxat i quan han volgut tornar a connectar-se al partit ja era massa tard, i en l'últim sospir, gol de Iago Aspas, 3-3, i cop de puny a la mandíbula del Barça en l'últim instant. Pujaria col·lectiva, tots els jugadors del Celta s'han fet pinya, al terra s'han tirat un sobre l'altre i la banqueta al complet de l'equip gallec que ha entrat sobre el terreny de joc, i la fotografia que ha quedat aquí a Balaïdos dels jugadors del Barça deia moltíssimes coses. Sí, desesperació absoluta, s'han deixat caure la majoria dels jugadors a terra, Busquets picant amb les dues mans a la gespa de Balaïdos, mirades al cel, molta frustració i empipada col·lectiva. És Celta 3, Barça 3, inadmissible la segona part del Barça, que ha deixat escapar 2 punts de la pitjor manera possible. Els jugadors del Barça que ja poden anar protestant a Hernández pel minut extra que ha afegit, però el problema no ha estat aquest. Aquest minut hauria estat una anècdota si el Barça hagués fet la feina ben feta a la segona part.